Els setzens Premis Ràdio Associació han aconseguit plegar més candidatures que mai amb tres de les sis apartats que conformen les edicions. Voldria assenyalar l'alta qualitat de la ràdio local i comarcal que s'ha presentat, les apostes que hi ha hagut de cara a innovació i sobretot també a nivell de les ràdios públiques i privades de potenciar el cap de setmana, també l'humor com un element a l'hora d'explicar l'actualitat i també destacar el millor professional en un moment que recordem el punt de referència que va suposar precisament per aquesta actualitat explicada en clau d'humor al lloro, al moro, al mico de Catalunya Ràdio. Aquest millor professional enguany és Quim Monzó. El dia 28 ens trobarem doncs al local de la 11 per repartir aquests, fer entrega, fer lliurament d'aquests 700 premis. Quim Monzó, destacar també Carlos Alsina, Espeses Protegides, El Suplement, Via Lliure, Ràdio Igualada i Fina Brunet com el guardó 1924 audiovisual.